Què és la borsa? Borsa de Madrid, New York Stock Exchange, Euronext, London Stock Exchange, Deutsche Börse. Et sonen? Són alguns dels noms de les principals borses de valors del món. Una borsa de valors és un mercat financer especialitzat en la compra i venda d'accions, en l'emissió de bons i obligacions, com també en la negociació d'altres instruments d'inversió. La negociació dels valors dels mercats borsaris es fa prenent com a base uns preus coneguts i fixats en temps real, denominats cotitzacions, en un entorn segur per l'activitat dels inversors, i on els mecanismes de les transaccions està totalment regulat, la qual cosa garanteix la seva legalitat, seguretat i transparència. Les borses satisfan tres interessos. El de les empreses, perquè en col·locar les seves accions a la borsa de valors i ser adquirides per d'altres persones o empreses, obtenen el finançament necessari per complir els seus objectius empresarials i generar riquesa. El dels estalviadors, perquè esdevenen inversors i poden obtenir beneficis gràcies als dividends i les plusvàlues que generen les seves accions. I el dels governs, perquè, també en borsa, disposen d'un mitjà per finançar-se i fer front a la despesa pública i a les noves inversions i programes socials.